Què fas? Què fots tu aquí? Pensava que no hi eres. Oh, no fotis que ara els metges obriu els pacients a cop de martell. Dona'm. No, és que... l'Edu està fent reformes al pis i vaig ajudar-lo. Doncs és que quan acabi, passi per aquí que li donarem feina, Collons, i podràs en tot això? Si no pesa tant. Home, pesa com un mort, Va, deixa. Vols que... Mira, em canvio un pim-pam i t'ajudo, No, Beni, que tinc pressa. Home, de veritat, 10 minuts, ara que ja has dinat. No tinc gana. Així estàs, descanyolit. Hòstia, que no t'assembles gens de ton pare. Prepara un entrepà i te l'endús, No, Beni, de debò, no fa falta. És que voldria parlar amb tu. Fa dies que no tenim aquelles converses que teníem. No ens expliquem les coses com abans. Mira, si ho dius pel que va passar al cementiri... Mira, no ho dic per això, però ja que ho dius... No vull que et barreges amb el Iago. És que no vull. Encara que et faci pena perquè s'ha mort la seva mare. És un delinqüent, Max. I sempre ho serà. I una altra cosa, res, és una cosa de negocis. Saps l'Ivan, no? Que em va ajudar amb tot això de les inversions i... Doncs ell i jo ara t'emprenyaràs, Però... Va, agafa'l, Beni, agafa'l. Sí, un moment, sí. Sí? Clara? No, el Max sí que hi és, sí. Un moment que li pregunto, Sí. Sí. Ja t'ho explicaré. Molt bé. Molt bé, d'acord, fins ara. Ja t'hi tornes a parlar amb la Clara? Què? La Clara, que fa 2 dies que encara no t'hi parlaves. Només hem quedat per xerrar, Beni. Això no vol dir que haguem de fer les paus. Me'n vaig, I l'entrepà? I menja't tu l'entrepà. Escolta'm, hem de parlar, que t'he d'explicar coses. Sí, ja trobarem un altre moment, Beni. Adéu. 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 M'enduré aquesta. Ara vols aprendre a cuinar? Una mica, només per aquesta nit. Et convido a sopar. Avui. Demà no treballo, podem allargar la festa tant com vulguis. Ja m'agradaria, però és que ja m'he compromès. Vaja. I no pots cancel·lar? He quedat amb el Max. Després de tot el que ha passat necessitava parlar amb ell. Pensava que ell no volia parlar amb tu. Ja, per això no puc cancel·lar-ho. Li preguntaràs pel Iago? Bé, sí, t'has de quedar més tranquil, però jo estic segura que ja no surten junts. A quina hora heu quedat? Ara, d'aquí una estona. Així tu i jo ens podem veure després? És que no sé quina hora acabaré. Tu truca'm. No em fa res a esperar. Molt bé. Però no em facis patir gaire, No. Adéu. Adéu. Has parlat amb el Iago? Ja no té el penjoll. I qui el té? La Berta. El Iago li va penjar el coll abans que l'enterressin. Però aquest tio és imbècil o què? Tenia una bona raó per fer-ho. No, el que tindrà una bona raó per tallar-te el coll és el mafiós aquell que no li tornis el penjollet dels collons. Però encara el podem recuperar. No, Max, això sí que no. Ja ho tinc tot preparat, Clara. Però tu t'has tornat boig o què? Però no hi ha cap altra solució. Max, és una bogeria. Mira, jo ho entenc si no em vols ajudar. Però jo penso obrir aquesta tomba. Queda't aquí i vigila. D'acord. Què passa? Estic bé. Estàs tremolant? Dona'm. No, Clara, ho faig jo. No. Tu vigila.
Què fa vostè aquí? Contesti o truco a la policia. Com està? Només està inconscient. I ara què fem? No tenim gaire temps. Hem de recuperar el penjoll abans que es desperti. Va. I ara què? Ara l'hem d'obrir. Clara. Porta el penjoll? Sí. Merda. Què passa? Max. No li puc treure. Clara. Hauràs d'aguantar mentre li desfaig la tanca. Podràs? Tornem a pujar, com estava. I fotem el cap d'aquí.